Y a una crisis entre lo que vull ser y lo que sé que soy y todo lo que no sé, entre lo que puc fer, entre lo que sé fer, entre lo que vull fer y todo lo que no faig. Faig, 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 faig. La fusta más resistente. Arbre meu que no arrela s'enlloc, el meu faig és més aviat desfaig entre el que sé que sóc i el que voldria ser i allò que em toca ser sobre el penya-segat de la resignació. Nic-nyoc, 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 mot lleig, pas goig, gest buit i la resignació disfressada d'excusa. Escriu versos, si cal, entre el que crec que sóc i el que no sé què sóc i el que de debò sóc, ves qui sap què deu ser, ves qui sap on deu ser, ves qui sap qui deu ser.